va assegurar que eliminaria la llei de normalització lingüística i unes hores després va haver de rectificar. L'allau de crítiques que va rebre ahir el president del PP per les seves declaracions continua aixecant polseguera. Això sí, José Ramón Bauzá ha tornat a dir avui que si és president del govern derogarà qualsevol llei que impliqui el deure de saber català. Si nosaltres arribem, el que farem és facilitar qualsevol tipus de normativa que impliqui la igualtat de drets i d'obligacions per a qualsevol de les persones. De tal manera que també les llengües no siguin una imposició, no siguin un requisit, sinó que siguin un mèrit. Modificant qualsevol normativa que impedeixi aquest equilibri, aquesta igualtat i sobretot l'ús en llibertat. Qui també ha parlat sobre les declaracions de Bauzá ha estat el president de les Illes. Francesc Antic ha lamentat que el Partit Popular hagi trencat el consens en matèria lingüística. El Partit Popular, en aquests moments, en els seus dirigents, està empenyent un retrocés importantíssim respecte de coses que en aquesta terra tothom tenia clares, fins i tot el Partit Popular. Des del Bloc també segueixen el tema amb preocupació. Asseguren que, tot i la rectificació de José Ramón Bauzá, el fet que el PP vulgui derogar el decret de mínims ja és una mala notícia. Per una banda, hi ha una deriva ultraespanyolista del Partit Popular i, per l'altra, bastant d'ignorància. Ens preocupa bastant que el president, els que aspira d'un partit que aspira a tenir la presidència del govern, ignori tantes coses de la nostra llengua, de la nostra cultura i de la idiosincràsia mallorquina. Declaracions que també podrien tenir conseqüències electorals. Des d'Unió Mallorquina ja han dit que no donaran suport a un govern popular en aquestes condicions. Creiem que emprar el tema de la llengua com un debat de confrontació política perquè s'acosten les eleccions es vol guanyar vots d'una manera poc elegant i poc honesta en la nostra identitat i les nostres tradicions. A més, pensant que aquesta postura fuig molt del regionalisme, del centrisme moderat que ens identifica en els mallorquins, en la seva immensa majoria.